Bé, moltes gràcies per les explicacions. També amb la documentació hem pogut, diguéssim, anar al detall de, del conjunt de licitacions que s'han fet el 2016 i més o menys una certa síntesi del que s'havia fet el 2015. El que, bueno, no he volgut entrar en profunditat per allò del temps d'abans, però el que els deia del prisma, les clàusules socials ampliades, precisament pensàvem que passava precisament per aquesta comissió, i no només de tècnics, i no només de càrrecs rectes, sinó de agents, diguéssim, solvents en matèria laboral, en matèria de precarietat, perquè a vegades vostès saben que hi ha coses que són perfectament legals però que cronifiquen la precarietat. Per exemple, que, no sé, per dir un exemple de bueno, no dic exemples, em foto en jardins, però és igual, en treball precaritzat, treball per obres, treball per hores concretes, un treball que se sap que és continu, que és de docència, per exemple, d'investigació, que només es treballa aquella hora. I això es fa, diguéssim, en molts llocs. Entitats del tercer sector que tenen convenis i llavors de la plantilla no tenen ningú en el conveni que els hi tocaria. No és el nostre cas com a Ajuntament. No, jo el que els estic proposant és agafem... Senyor Damià, vostè deixi la senyora Gibert. És molt impetuós i a mi em despista, si no em deixa acabar. Llavors, nosaltres el que proposem, no estem fent una esmena a la totalitat, no estem dient s'està fent mala feina, al revés, estem dient, d'acord, està enfilada l'agulla, però entenem que hi ha clàusules socials que són igual de necessàries, no només la de l'exclusió, diguéssim, a persones en disminució i de més, que és molt evident, que és molt flagrant i que gairebé hauria doncs, de ser normativa, sinó d'altres que necessiten d'una correcció política també, d'una correcció, diguéssim, política en el sentit d'una discriminació positiva que no s'estan aplicant, de les, o no s'apliquen doncs, perquè els tècnics no consideren que sigui de valor. Per tant, som els polítics que hem de dir, escolta, posem l'accent en això, de les 41 licitacions que s'han fet en aquest 2016 han pogut veure que ni la meitat tenien clàusules socials. Llavors, no només de les clàusules socials que hem pogut trobar, que n'hi ha doncs, que són molt interessants i molt bones, però, per exemple, de les d'afavorir les condicions laborals actuals, que vol dir pla d'igualtat, buscar la conciliació, que són coses molt polítiques que ens farien estar un pas per davant de la pròpia legislació, només n'hi ha dues de 42. Per tant, nosaltres els proposem, fem aquesta comissió, fem-la més ampla, convoquem els sindicats, com deia la moció, que penso que després no es va acabar fent, es va integrar una taula amb només tècnics, intentem ser, o sigui, sí, vanguardistes, ho sento, però en qüestió de qualitat laboral.